Els accidents de trànsit a Palma han davallat un 20% i la mortalitat en aquests sinistres és un 62%. Això des de que es va limitar a 30 km/h la velocitat a gairebé tots els carrers de ciutat, que ara en fa un any i quatre mesos. Mucho mejor, cada día mejor. Está bien. Sí, pues no me he donat compte. Que está genial, es que no, a mí yo es que me da miedo ir rápido en la carretera. Yo no llevo coche, pero voy de copiloto y no me gusta que vayan rápido, y menos en la ciudad. Unes dades que poden tranquil·litzar. Nosaltres estem més segurs, sí. Està millor per als nens que travessen sense mirar i amb estem de reacció. La limitació és vigent des del 21 d'octubre del 2020, però encara fa dubtar algunes persones. Pues no la entiendo muy bien, no sé si yo tengo que ir a 30 cuando veo lo de Ciudad 30, por ejemplo. Bueno, lo veo muy bien para ir en bicicleta, me siento mucho más segura. A part de la davallada de sinistralitat, els veïnats de Palma reconeixen diferents beneficis. Notam que al vespre els cotxes passen més lents, per la qualitat de l'aire, que supongo que contamina más si se va más rápido, y si eso ha sido así, me parece estupendo. Vamos, la ciudad es para mí sin coches. A ciutat, el 90% dels carrers es veuen afectats pel màxim de velocitat a 30 km/h.